Déu vos guard, és l'hora de començar i per tant ens hi posem. Hi ha oportunitats que s'han d'aprofitar. Enguany és els 500 anys de la Reforma, després en parlaré un instant, ha de parlar ell, i que hi hagi gent experta com ell que ens pugui alluçonar i ens pugui explicar unes quantes coses, doncs és l'oportunitat perquè ara mateix primer ja us presenti amb ell. Lluís Duc, monjo de Montserrat, ho sabeu. No dic que no digui gaires coses seves, però he de dir que ha fet més de 40 llibres, que és Creu de Sant Jordi, que ha predicat a moltes universitats, ha predicat, ha donat testimoni, especialista en antropologia, fenomenologia de les religions, capaç d'interpretar les corrents del pensament d'Europa, Sud-amèrica, capaç de ser motiu d'un doctorat per ell mateix. Hi ha hagut estudiants que han fet el doctorat sobre la seva obra, sobre el seu pensament. Si us llegeixo la llista de llibres diu que no cal que llegeixi, però sobretot els d'antropologia són molt importants perquè és capaç de descobrir la naturalesa humana, les seves corrents, i això ens permet doncs, tenir amb garantia algú que parli amb propietat i que es faci escoltar. Quan escoltem la paraula de Déu diguem que sí, i per tant aquest valor doncs depèn de qui diu les coses, té un valor més important que d'altres, i per tant el que ens pugui dir té un valor per a retenir, si pot ser, per sempre. Evidentment que el pensament corre i avança i anirà bé que avui ens parli d'una cosa concreta. M'hauria agradat que a mi que ens hagués dit això, quines són les corrents del pensament que Europa influencien avui, però li hem demanat una altra cosa. Podria parlar dies i dies, i amb motiu aquest Tots Sants d'aquest any serà els 500 anys de la Reforma. Sabeu, Luter, aquelles 95 tesis que ara diuen si els van posar o no les van posar, no les van posar allà, potser això és un signe bonic de saber com aquelles tesis de Luter, al moment de replantejar el desig de que l'Església s'hauria de reformar, hauria de fer una altra manera de, entre cometes, vendre les indulgències, ell sofria i patia i va plantar cara o va voler donar una raó diferent de la manera de seguir Jesucrist. Això ens ho explicarà de sobre ell. Amb motiu d'aquests 500 anys, a nivell de país i a nivell d'Europa, a tot arreu se fan molts gestos de cara a la comunió amb l'Església que en diem històricament protestant. Aquests gestos ens permeten, per tant, descobrir el valor d'aquells altres que per un moment determinat va ser un cisma i va fer mal a la història de l'Església i a la història de tota Europa d'alguna manera, però aquí hi ha algunes raons importants per les que ell mateix ens ho explicarà. Les coses són més simples i per això ens ha d'ajudar a interpretar aquest fet de la història tan significatiu, tan important, i que ara potser hauria de donar en tom. L'hauria de donar, però com que la història s'ha anat distanciant uns dels altres i ara només tenim moments de comunió, tant de bo sigui doncs, un projecte de futur ben de profit per tots. No explico més. Lluís Duc té molt a dir i per tant li deixem 3/4 d'hora, una hora que parli, i quan algú es queixi doncs el badalli, potser li direm que prou, però tu ves fent, Molt bé. Gràcies per voler acceptar aquesta xerrada. Bé, en primer lloc, bona nit. Estic molt content de trobar-me aquí a Reus. Feia molts anys ara que no hi havia vingut i sempre he tingut un molt bon record de Reus, la ciutat encantadora, i ara doncs és una oportunitat perquè els hi dono una mica la llauna. Bé, com ha dit el senyor rector, aquest any, el 2017, es compleixen 500 anys del que podríem anomenar l'inici de la Reforma. Les famoses 95 tesis de Luter, que la mitologia luterana posa com clavades a la porta de l'Església de tots els sants de Wittenberg, però que segons els historiadors actuals aquest gest de plantificar les tesis doncs no va tenir lloc, la qual cosa no és cap objecció
el fet que Luter escrivís aquestes 95 tesis que d'alguna manera volien ser el que ell pensava sobre la situació de l'Església. El que cal deixar clar és que la intenció primera de Luter no és separar-se de l'Església catòlica, sinó reformar-la. I aquests moviments de reforma eren molt importants i molt aguts en aquest començament, o en aquell començament del segle XVI. Per això jo intentaria ara molt breument traçar els aspectes més significatius de la situació europea d'aquell moment. És a dir, els factors que d'una manera directa o d'una manera indirecta contribuïren a aquests moviments de reforma. Cal dir que en el terreny, podríem dir-ne catòlic, gairebé fins al Concili Vaticà II, les reformes protestants han tingut, podríem dir-ne, mala premsa. Les famoses teologies de controvèrsia, tant catòliques com protestants, al llarg dels segles han fet, crec jo, un treball molt negatiu, perquè més que fer veure allò que catòlics i protestants teníem en comú, més aviat buscaven de subratllar les diferències. Diferències que moltes vegades eren, podríem dir-ne, del temps. Eren no unes diferències, podríem dir-ne, essencials, sinó que eren fruit del temps i, per tant, que, vista la reforma amb 500 anys de perspectiva, com nosaltres, aquelles diferències ens poden semblar gairebé ridícules. Encara voldria afegir que sovint parlem de reforma protestant. En realitat hauríem de parlar de reformes protestants, perquè en el segle XVI es donen a Europa diversos moviments de reforma que no tenen tots ells la mateixa intencionalitat, ni tenen tots ells les mateixes formes, les mateixes teologies, i a més perquè sovint són protagonitzats per personatges que biogràficament són molt diferents. Només per posar un exemple, les dues menes de reforma més fortes del segle XVI són, per un cantó, el luteranisme de Luter i per l'altre cantó el calvinisme de Joan Calví. Aquests dos moviments de reforma tenen coses en comú, però també tenen moltes diferències, de tal manera que entre el catolicisme i el calvinisme hi ha, o pot haver-hi, les mateixes diferències que hi ha entre el calvinisme i el luteranisme. És a dir, els moviments de reforma són molt diferents. En primer lloc perquè la biografia d'aquests dos personatges és molt diferent. Luter era un personatge amb característiques, diríem, artístiques, li agradava la música, li agradava la bona taula, tenia un gran sentit de l'humor, era un bon poeta, és a dir, era un personatge que podríem qualificar-lo de simpàtic. En canvi, Calví era tot una altra cosa. A més de ser d'una generació més gran que no pas Luter, ell venia del camp del dret, era jurista, i per tant, diguem-ne, el seu pensament és més esquemàtic, més rígid, i no té aquella simpatia que caracteritza la persona de Luter i tota la vida de Luter. No perquè sí, encara en les esglésies luteranes d'Alemanya encara es canten les peces que va compondre Luter i, sobretot, i això segurament que és el més important, continua llegint-se la Bíblia, la traducció de la Bíblia a l'alemany que ell va fer. Que això, aquesta traducció, el situa
podríem dir-ne, en el gran renovador de la llengua alemanya fins als nostres dies, perquè és evident que Luter té un geni literari molt important. Aleshores, dit això, voldria, d'una manera breu, establir el que podríem dir-ne els aspectes més sobresortins de la situació de l'Europa d'aquell moment en el qual tenen lloc les reformes. En primer lloc, cal tenir en compte una qüestió molt general, i és que en aquell temps, és a dir, al final de l'edat mitjana, la unió de el que podríem dir la religió i la política era una cosa indiscutible, era una qüestió que acceptada per tothom, i les reformes protestants doncs, també van seguir aquesta tessitura que ja era comuna en l'Església Catòlica, i que a més aquesta manera de veure les coses i de procedir tenia una llarguíssima tradició. És important de tenir en compte la pietat de finals del segle XV i començaments del XVI. El segle XV és un temps a Europa caracteritzat per situacions molt complicades, situacions de guerres, epidèmies fortíssimes que en alguns moments arriben a matar el 30 o el 40% de la població, moltes confrontacions entre, per exemple, l'imperi i la Santa Seu, molta presència, podríem dir-ne, dels turcs que arriben fins a Belgrad i fins i tot arriben a posar setge a la ciutat de Viena. Aleshores, aquesta societat té una pietat, podríem dir-ne, molt sentimental, justament perquè les poblacions estaven passant per èpoques de gran angoixa i, per tant, se sentia la necessitat de recórrer a devocions, a pelegrinatges, a les relíquies. És a dir, el fet de les relíquies té una importància gran, perquè servien per polaritzar, com aquell qui diu, la pietat i els sentiments d'una part important de la població. Per tant, aquesta pietat té una importància gran en les reformes, perquè Luter, d'una manera o altra, intenta reaccionar contra aquesta pietat, diríem, de signe tan sentimentalista, i al mateix temps aquesta pietat era aprofitada d'una manera no gaire honesta per les esglésies i pels mateixos prínceps per obtenir beneficis econòmics. És a dir, la compra i venda de relíquies era una qüestió que era freqüent o diríem freqüentíssima. Encara hi ha un aspecte que és important per copsar el sentit de la reforma, i és la situació política de l'Europa central d'aquell moment. En principi, el focus és el que s'anomenava l'imperi romano-germànic, i Alemanya, però no solament Alemanya, sinó també els territoris que en depenien, com podia ser Àustria, o com podia ser la Llombardia, o com podia ser Lorena i altres territoris. La característica de l'imperi en el segle XV-XVI era d'una divisió molt gran. És a dir, hi havia un emperador, però aquest emperador més aviat tenia un caràcter nominal. Qui manava de debò eren els prínceps de cada territori. I hi havia molts territoris, uns 300 territoris, hi havia que eren bastant grans, com per exemple Baviera o el Rin, però n'hi havia que eren molt petits, que fins i tot no eren sinó una ciutat, el que en deien les ciutats lliures.
I també hi havia territoris que en deien eclesiàstics, que eren els grans bisbats, Salzburg, Colònia, Magúncia. Aquests eren els grans bisbats, els bisbes dels quals també eren senyors territorials. Aleshores, aquest mosaic tan enorme feia que el govern de tot el conjunt del territori fos molt complicat, perquè hi havia infinites legislacions, hi havia aduanes d'un territori amb l'altre, i havent-hi 300 territoris, doncs esclar, el traslladar-se d'un lloc a l'altre doncs era un problema realment gros a causa de les continuades impostos que havia de pagar el viatge. Aquesta situació de dispersió de l'imperi d'alguna manera va facilitar les reformes, perquè, com he dit abans, el que caracteritza el moment aquell és la conjunció de religió i política, és a dir, religió i política que a partir de la Revolució Francesa teòricament s'intenta dividir, s'intenta partir, tot i que la qüestió crec que és bastant més complicada, però en aquell moment certament que anaven conjunts. Els prínceps alemanys estaven molt queixosos de la subordinació que tenien respecte a Roma i per tant dels tributs que aquests territoris, que d'alguna manera eren súbdits del papat, havien de pagar a Roma, i això evidentment facilitava la reforma d'algú, en aquest cas Luter, que proclamés la independència econòmica respecte a Roma. Per això s'ha de dir d'una manera molt clara que les reformes protestants no són solament un afer religiós, sinó que també són un afer polític, un afer econòmic, un afer cultural. És a dir, de la mateixa manera que no hi ha guerres de religió purament religioses, i que no hi ha guerres, diguem-ne, militars, senzillament militars, sinó que tota guerra o tota confrontació té molts elements, doncs amb la reforma passa el mateix. És evident que hi ha una qüestió de tipus religiós que inicialment és la qüestió preponderant, però que aquesta qüestió no solament es limita a ella mateixa, sinó que hi ha altres components. I per això el component polític doncs, va tenir una gran importància. És a dir, Luter, sense el recolzament del seu príncep territorial, el duc de Saxònia, no hauria mai aconseguit implantar la seva reforma. El duc de Saxònia, que en l'àmbit protestant se l'anomena Frederic el Savi, tingué molt interès en afavorir la reforma, perquè això d'alguna manera li permetia retenir els delmes que s'havien de pagar a Roma, tenir-los ell mateix. Per tant, crec que d'entrada s'ha de dir que la reforma és una qüestió que pot analitzar-se des de diverses perspectives, perquè no és una qüestió monolítica, sinó que és una qüestió que té molts focus, tots ells d'una gran importància, almenys en aquell moment. És possible que moltes d'aquestes qüestions que en aquell moment foren gairebé decisives, vistes des de començaments del segle XXI, no tinguin una importància gran. Una altra cosa o un altre efecte que cal tenir en compte per entendre, per copsar una mica el perquè de la reforma i de les reformes, és la situació del clergat i dels bisbes en aquell moment. La situació del clergat i dels bisbes era molt penosa, perquè hi havia una claríssima divisió entre l'alta clerecia, és a dir, bisbes, abats, arquebisbes, i els sacerdots normals, és a dir, la clerecia normal.
L'alta clerecia acostumava a ser de procedència principesca, és a dir, els segons o els tercers fills dels prínceps doncs esdevenien bisbes d'aquí o abats d'allà, i molts d'ells doncs aplegaven ells mateixos 3 o 4 bisbats o 4 o 5 abadies, i per tant això solucionava la vida econòmica d'aquests segons o tercers membres de les famílies importants. La majoria d'aquests bisbes no tenien una especial dedicació religiosa, sinó que era gairebé per oportunisme, i de fet el que era el cardenal, l'arquebisbe de Luter, en el moment de la Reforma tenia 21 anys i era fill del duc de Brandenburg, i per tant era el segon o tercer fill del duc de Brandenburg, i el fan bisbe de Magúncia com una mena per solucionar-li la vida. Per tant, l'alt clergat era, podríem dir-ne religiosament, de molt poca categoria. El baix clergat, és a dir, la clerecia normal, algun historiador ha parlat d'un proletariat clerical referint-se a la situació econòmica i també moral de la clerecia d'aquell moment. Pensen que encara no funcionaven els seminaris. Els seminaris començaran a tenir pes amb la contrarreforma, és a dir, amb la reacció de l'Església Catòlica davant, diguem-ne, de les reformes protestants. Aquesta qüestió del clergat i dels bisbes té la seva importància, perquè és evident que el bisbe, l'arquebisbe ordinari de Luter no entén res de res fins al cap de molts anys. Ha d'intervenir a Roma, la famosa dieta d'Augsburg, que allà el cardenal Gaietà és el primer que comença a adonar-se de què va la cosa. Per tant, aquesta és una qüestió que tenia la seva importància. Encara, en la qüestió de les reformes, hi ha un altre factor molt important, que és el que podíem anomenar l'ascensió de la burgesia. És a dir, a Europa, a partir del segle XIII, i molt més encara el XIV, el XV i el XVI, la burgesia comença a fer-se molt present en la vida pública, en la vida econòmica dels pobles. És a dir, es passa d'una cultura centrada en els castells, és a dir, en el món feudal, a una cultura centrada sobretot en les municipalitats, en els municipis. I per això les grans ciutats de l'Europa del segle XIII al segle XVI té tanta vida i és tan important que les ciutats italianes com Venècia, Gènova, Pisa, Florència, o les ciutats dels Països Baixos, Rotterdam, o les ciutats del nord d'Alemanya, les anomenades ciutats de la Hansa, Hamburg, Bremen, Rostock, Lübeck, encara me'n descuido alguna. L'ascensió de la burgesia és un fenomen que també és contemporani de les reformes. Aquesta ascensió de la burgesia és en detriment, podríem dir-ne, dels nobles. La noblesa queda sense diner i ha de recórrer el diner dels burgesos i dels grans burgesos de l'època. Fugger, per exemple, aquest gran mecenes i també economista, que és el que d'alguna manera paga les guerres de Carles V. Per tant, aquesta és una qüestió que té la seva importància. I aquesta ascensió de la burgesia va lligada amb un altre fet excepcionalment important, que és la invenció de la impremta. La impremta comença a funcionar a finals del segle XV i significa un canvi de civilització. Avui dia parlen d'això de canvis de paradigma.
La impremta representa això, un canvi de paradigma. És a dir, la lectura passa a ser un bé assequible. El llibre passa a ser alguna cosa assequible. Fins la invenció de la impremta, el llibre era un objecte no de luxe, de superluxe, no? És a dir, una biblioteca de 50 volums, doncs hi ha una gran biblioteca, no? Ara, quan comença a funcionar la impremta, aleshores el llibre també entra en el mercat i els impressors fan un negoci com un altre. Luter sap emprar molt bé tota la qüestió relativa amb la impremta. Per què? Perquè ell considera que la lectura és una mena de sacrament. I llavors aquí hi ha una diferència que jo diria que és molt important. És a dir, en l'Església Catòlica s'instaura l'índex de llibres prohibits. En canvi, en el món luterà, la lectura adquireix com una mena d'acció sacramental. Es converteix en una mena d'acció sacramental. I aquí és on hi ha tota la qüestió de la lectura personal de la Bíblia. La lectura personal de la Bíblia era una qüestió impensable en el temps, diríem, anterior a la impremta. Fins i tot la forma de llegir canvia. És a dir, en l'edat mitjana la lectura sempre es feia en públic, perquè evidentment la gent no sabia llegir, però és que tampoc no hi havia llibres. I llavors la lectura es feia sempre en públicament. I quan una persona llegia en privat, també llegia en veu alta. I és comprensible perquè en els manuscrits no hi havia la separació de punts i comes, sinó que tot estava unit. I la manera de diferenciar i d'extreure el sentit del que es llegia era pronunciant-lo. Doncs bé, amb la invenció de la impremta es comença a imposar la lectura com la fem nosaltres, no? En veu baixa. És a dir, és un canvi, podríem dir-ne, de visió del món, no? I quan es parla de la qüestió de la reforma, doncs aquesta qüestió de la lectura té una importància gran. Encara em voldria referir a un altre aspecte que influeix molt decisivament en les reformes, que és la qüestió dels humanismes. És a dir, aquesta manera de considerar la vida humana com una mena d'escola. Però, esclar, quan parlem d'humanismes hem de diferenciar perquè hi ha molts tipus d'humanisme en aquell moment. Fonamentalment en distingiria tres. El conegut humanisme italià, és a dir, el humanisme que d'alguna manera està a la base del Renaixement italià, aquest és un tipus d'humanisme, és un tipus d'humanisme, diríem, més lúdic, no? Més eròtic, si volen, no? Després hi ha un segon humanisme que tingué molta influència, que és l'humanisme dels Països Baixos. La figura més important és Erasme de Rotterdam, no? I aquest humanisme doncs, també va tenir una gran presència perquè en els mitjans, diríem, reaccionaris catòlics era vist amb molta sospita, i en els mitjans protestants també era mal vist perquè donava molta importància a les obres. I de fet hi ha una fortíssima controvèrsia entre Luter i Erasme de Rotterdam, no? Luter escriu el famós l'Albir en servitud i Erasme escriu l'Albir lliure, no? Perquè demostra, diguem-ne, dues posicions davant la pregunta tan senzilla: què és l'ésser humà? Què són els éssers humans? Però encara hi ha un tercer humanisme, que és el que s'anomena l'humanisme de Praga. La ciutat de Praga, en l'edat mitjana i fins pràcticament al segle XVI-XVII, té una importància molt gran. I és un centre, podríem dir-ne, cultural, polític, econòmic. I Luter, i en el fons tota l'Alemanya del Nord, depenen molt de l'humanisme de Praga.
que és un humanisme, podríem dir-ne, que ho centra tot molt en la rectitud ètica, és a dir, en la moralitat. Doncs aquests tres humanismes es reparteixen, podríem dir-ne, aquest àmbit dels humanismes europeus. És evident que Luter i els reformadors es recolzaran sobretot en aquest humanisme de Praga i també secundàriament en l'humanisme holandès. Erasme i en el fons l'humanisme holandès tenien molt interès en l'edició crítica dels llibres de la Bíblia, és a dir, edicions, això que anomenem edicions crítiques de la Bíblia, és a dir, intentar adquirir o intentar aconseguir la versió original dels textos, en aquest cas dels textos bíblics. I Luter certament utilitza l'edició crítica del Nou Testament que va fer Erasme de Rotterdam. En canvi, l'humanisme italià, que és lúdic, que és eròtic, que està enamorat de Plató, no? Plató és la referència, diríem, omnipresent de l'humanisme italià, aquest més aviat és rebutjat, fins i tot és vist en els ambients luterans com diguem-ne, com contrari al cristianisme. I finalment hi ha un altre aspecte important per copsar el sentit de les reformes, que és el que anomeno el factor biogràfic. És a dir, la biografia dels grans reformadors té una influència grandíssima en les reformes que porten a terme. No? Ja deia abans la diferència caracterològica entre Luter i Calví. I per això, diguem-ne, la reforma calvinista doncs, té uns trets diferencials importants respecte a la reforma luterana. Com saben, la reforma calvinista té una projecció a l'exterior molt més gran que no pas la reforma luterana, que queda pràcticament centrada a Alemanya i també als països escandinaus. Encara avui dia, als països escandinaus, el luteranisme és religió d'estat, no? que és una cosa que pot sorprendre, però és així. No? A Suècia, o Dinamarca o Noruega, el luteranisme és religió d'estat. Bé, dit això, voldria també molt breument, perquè em sembla que el temps corre, dir alguns trets no ja, diguem-ne, culturals o de context, sinó algunes qüestions de tipus teològic. És a dir, quan parlem de protestantisme i en concret de luteranisme, de què estem parlant? I llavors, clar, hauríem de saber també nosaltres què és allò que és propi del catolicisme, no? Perquè moltes vegades, degut al flaquejament tan important de la classe de religió a l'escola, doncs tampoc nosaltres catòlics no sabem allò que és propi del catolicisme, no? I per tant, quan establim la diferència entre luterans i catòlics, doncs diem, els luterans no accepten el papa o no accepten la Mare de Déu, no? I això, diguem-ne, són desqualificacions menors. Hi ha altres qüestions que ara intentaria exposar-les. El problema de Luter és un problema molt personal, que era molt corrent en l'època. Com saben vostès, Luter entra en l'ordre dels agustins, que en aquell moment, a l'Alemanya d'aquell moment, era que en deien un ordre en estat de reforma, és a dir, de persones que volien posar remei a tota la disbauxa eclesiàstica que hi havia en el segle XV i començament del XVI. Per tant, Luter, d'entrada, és una persona religiosament molt seriosa. I jo crec que ho continua sent durant tota la seva existència. El problema de Luter, que també era el problema de molta gent d'aquella època, era com puc aconseguir la salvació.
Wie kriege ich einen gnädigen Gott? Com puc obtenir un Déu salvador, un Déu que em faci gràcia? Aquesta és, podríem dir-ne, la qüestió fonamental i primera de Luter. Totes les altres qüestions, la qüestió de les indulgències, la qüestió del papat, això és secundari. Això ve en segon lloc. Això, podríem dir-ne, és una mena de foc d'artifici per, d'alguna manera, recolzar la seva pròpia posició i també, d'alguna manera, per que els prínceps, que, com he dit abans, van tenir una importància molt gran en la Reforma, doncs realment l'acollissin, i no solament l'acollissin, sinó que veiessin en ell el que defensava les seves posicions davant de Roma i davant també de l'emperador. Per tant, aquesta qüestió de com rebré un Déu que em salvi, un Déu salvador, és la qüestió fonamental. Aleshores cal tenir present la forma filosòfica, podríem dir, que tenia la preeminència en aquell moment, perquè evidentment totes les teologies, totes sense excepció, utilitzen una forma o una altra de pensament. En temps de Luter i a partir del segle XV, finals del XIV i el XV sobretot, la forma de pensament que prevalia a Europa era el que s'anomena els nominalismes. Els nominalismes que molt senzillament volien dir una cosa, i és que l'ésser humà no tenia camí des d'ell mateix cap a Déu, sinó que l'única intervenció possible era de Déu cap a l'home. És a dir, que les obres de l'ésser humà mai no arribaven a obtenir per elles mateixes la salvació, sinó que la salvació era una condescendència de Déu que venia cap a nosaltres. És a dir, en el pensament, podríem dir-ne, medieval, en l'escolàstica medieval, l'ésser humà era capaç de pujar cap a Déu. No? Pensin, per exemple, les vies de Sant Tomàs, no? És això. Els nominalismes posen en qüestió això. És a dir, posen en qüestió que hi hagin atributs que puguin ser dits al mateix temps de Déu i dels homes. Per exemple, la qüestió de la bonesa. La bonesa de l'home pels escolàstics medievals també era compartida per Déu, o millor dit, l'home participava de la bonesa de Déu. En canvi, pels nominalistes, aquest universal de la bonesa no comparteixen Déu i l'home, sinó que hi ha una distància infinita entre Déu i l'ésser humà. I només és possible que Déu descendeixi cap a l'home. Això és el que s'anomena l'article de la justificació. És a dir, que és Déu que graciosament accedeix cap a l'home. I el punt d'aquesta baixada de Déu a l'home és per Luter l'encarnació de Jesucrist, l'encarnació del Fill de Déu. La cristologia de Luter jo crec que és d'un interès enorme, perquè per Luter, que tenia una gran facilitat per les definicions i és a dir, era un gran literat. Quan es pregunta a Luter qui és Jesucrist, diu ell, Luter, Jesucrist és Déu, i utilitza una frase llatina que després intentaré traduir-la. Déu absconditus sub contrario. És a dir, Déu amagat en el contrari d'allò que és Déu. És a dir, si tenim la idea de Déu d'omnipotència, de força, de saviesa, és a dir, tots els atributs, doncs Jesucrist és Déu, però amb tots aquests atributs a l'inversa, absconditus sub contrario.
Aquí és ja, diguem-ne, la base de la magnífica, diria jo, cristologia de Luter. Però aquesta vinguda de Jesucrist a nosaltres és alguna cosa que depèn exclusivament de la voluntat de Déu. I per això hi ha la forta oposició de Luter contra el que anomena les obres. És a dir, per una versió, podríem dir-ne, gairebé diria perversa, del catolicisme, s'entenia que les obres que fa l'ésser humà podien obtenir la salvació. És a dir, que d'alguna manera l'ésser humà podia obligar Déu a través de les seves obres doncs, a que li fes gràcia, que li fes justícia. Aquesta salvació que Luter desitjava només la percep, podríem dir, l'experimenta quan justament arriba a la conclusió aquesta, que Jesucrist és Déu absconditus su contrari, amagat sobre allò que és contrari, sobre allò que és contrari al que normalment entenem per la figura de Déu o dels déus. Aquesta és, jo diria, la qüestió, diríem-ne, clau. I ens podem preguntar, això no és catòlic? Sí, això també és catòlic. És a dir, la teologia catòlica també afirma que les obres no són com una mena d'escales cap a Déu, sinó que quan tenim fe, fem les obres. És a dir, que la fe, la justificació, és antecedent, és per endavant a totes les nostres obres. És a dir, quan fem el bé, aquest bé que fem, ja el fem perquè tenim la gràcia per fer-ho. És a dir, la justícia de Déu, Luter diu que és passiva. És a dir, nosaltres no la podem merèixer. Nosaltres no la podem merèixer. La portem a terme perquè ja tenim la fe. I aquesta és una qüestió que molt sovint no s'ha tingut en compte, no? I per això, per exemple, Hans Küng, als anys 60, va escriure un llibre sobre un teòleg catòlic, no? Va escriure un llibre sobre la justificació, en el qual el que presentava era això, que la comprensió luterana de la justificació també era una comprensió catòlica. I un dels grans teòlegs protestants de l'època, Karl Barth, diu si Hans Küng diu realment això, doncs hi estic d'acord. És a dir, el mateix Hans Küng doncs, avalava com a bona la interpretació que de la justificació feia Hans Küng. Cal tenir en compte una altra cosa que no he dit i que segurament que l'hauria d'haver dit per endavant. I és que ens podem preguntar, en aquests anys 1517, quin era el centre del món conegut aleshores? Quin era el centre? Bé, aquí hi ha una qüestió important, perquè fins al finals del segle XIV, començaments del segle XV, el centre del món conegut aleshores, és a dir, pràcticament Europa i el nord de l'Àfrica, el centre del món era la Mediterrània. Però a partir de finals del XIV i començaments del XV comença a haver-hi una mena de trasllat. I cada vegada més el centre del món es va establint en la horitzontal del Mar del Nord, és a dir, Gran Bretanya i els Països Baixos, i la vertical de la vall del Rin, és a dir, el Renània-Palatinat i cap a baix a Suïssa. Va haver-hi una mena de trasllat i, per tant, diguem-ne, en aquest començament del segle XVI, és a dir, de la reforma de Luter, el centre del món ja no és la Mediterrània, sinó que és aquesta horitzontal del Mar del Nord i aquesta vertical de la vall del Rin. Què caracteritzava
el que podíem dir aquesta centralitat del món en la Mediterrània. Els éssers humans ens movem, ens relacionem, vivim, en definitiva, a partir dels nostres sentits corporals. La vista, l'oïda, el tacte, sobretot la vista i l'oïda. I en diverses èpoques, o millor dit, en cada època hi ha un sentit corporal que ocupa el centre. En aquesta època, quan Europa estava centrada sobretot en la Mediterrània, no exclusivament, sobretot, el sentit corporal fonamental era la vista. I això responia molt, diguem-ne, al que havia estat la tradició grega. La tradició grega també és una cultura de la vista. En canvi, quan es dona aquest trasllat del centre del món, en aquesta situació de l'horitzontal del Mar del Nord i la vertical de la vall del Rin, el sentit corporal és l'oïda. L'oïda, diríem, juntament amb la lectura. I quina és la gran diferència entre el centre del món, el centre de la visió del món, dirien els alemanys, la Weltanschauung, el centre del món basat en la vista i basat en l'oïda? És molt senzill. La vista és el sentit de la plenitud. És a dir, vostès em veuen a mi completament i jo els veig a vostès completament. Per tant, és el sentit corporal de la totalitat. En canvi, l'oïda, com la mateixa lectura, és el sentit de la progressió. Ens fem càrrec de les coses a mesura que les anem escoltant o que les anem llegint. És a dir, no tenim una visió d'allò que ens diran d'entrada, sinó que sabem el que ens han dit o creiem que sabem el que ens han dit després, a posteriori. Doncs bé, el catolicisme, a partir del segle XVI, queda molt centrat en la vista. I d'aquí, diríem, la gran revolució, si es vol parlar així, del barroc. Que el barroc és un art típicament catòlic, és un art de la vista. En canvi, en el món protestant, tant de tipus calvinista com de tipus luterà, l'anglicanisme, no hi dis res de l'anglicanisme, perquè és tota una altra qüestió. Però en aquest món, diguem-ne, luterano-calvinista, és l'oïda, la paraula, tota l'èmfasi que posen els protestants en la paraula, i que després, sobretot a partir del Vaticà II, també en el món catòlic també s'hi ha posat molt d'èmfasi, tota l'èmfasi està en l'oïda, en la paraula. Clar, en el moment actual estem en una inversió, és a dir, la vista torna a ser el sentit central, la imatge torna a ser el sentit central. Això és, des d'un punt de vista antropològic, una novetat molt important, perquè en la modernitat europea, que està molt promocionada pel món protestàntic, l'oïda, la lectura, ha estat la peça fonamental. Clar, perquè què proporciona aquest sentit corporal, l'oïda, o què fa possible? Fa possible la crítica. La crítica en el sentit no vulgar, sinó en el sentit que la crítica tenia pels grecs. La crítica pels grecs era l'art de trobar judicis. És a dir, l'art de trobar en situacions de conflicte, de canvi, trobar, diríem, criteris per actuar d'una manera o una altra. En canvi, la vista, com que és el sentit de la totalitat, d'entrada no permet tant aquesta lectura crítica, aquest anar progressivament fent-se càrrec de la qüestió i per tant també de les possibles objeccions o complementacions que es poden fer a la qüestió. Com vaig a temps? Una miqueta més. Per 10 minuts més. Bé, per tant, aquestes són qüestions que
jo diria que són fonamentals en aquesta etapa de la reforma. Hi ha una altra qüestió que va tenir molta importància, que és el recurs que fan les reformes a les llengües del poble. Clar, el recurs que fa Luter, i no solament Luter sinó altres reformadors a la missa en alemany, això té, diríem, una importància gran perquè apropa tota la qüestió eucarística als fidels i per tant és un apropament de la fe, podríem dir-ne, al poble. El mateix es podria dir de la comunió amb les dues espècies, però aquestes qüestions que a vegades han servit de cavall de batalla per les teologies de controvèrsia que diuen, són qüestions menors. La qüestió major és si la interpretació que fa Luter o Calví, o Husserl, o Zwingli, que són altres reformadors menors, si aquestes interpretacions són o no són cristianes. Jo vaig tenir ja fa molts anys un gran professor a Alemanya, que era luterà, i ell va escriure un treball, un article en forma d'interrogació que deia: fonamenta el Nou Testament la diversitat de l'Església o més aviat la seva unitat? Ho feia en forma d'interrogant, no? Fonamenta el Nou Testament la unitat de l'Església o filmea, o sigui, més aviat la seva diversitat. Kesselman, que era el nom que es deia aquest senyor, deia que el Nou Testament fonamentava la diversitat de les formes i la unió en el personatge confessat. La diversitat de les formes i la unió del personatge confessat. És a dir, aquesta frase, Jesús és el Senyor, per Kesselman era comuna a totes les diverses formes que podia adoptar l'articulació del cristianisme. Si vostès agafen el Nou Testament, la cosa és claríssima. El Nou Testament són diverses articulacions d'aquesta proposició: el Crist és el Senyor. Marc ho fa a la seva manera, Lluc ho fa a la seva manera, Joan ho fa a la seva manera, Mateu ho fa a la seva manera, però llavors si agafen les cartes, doncs les cartes del primer o del Pau autèntic ho fa d'una manera i altres autors ho fan. És a dir, totes les nostres articulacions les fem a partir de les possibilitats i també dels límits que té la cultura en la qual ens trobem inserits. És evident que al segle I i al segle II els cristians d'Egipte, d'Alexandria per exemple, doncs tenien unes possibilitats lingüístiques, culturals molt diferents que les que podien tenir els habitants de Jerusalem o els habitants d'Atenes o els habitants de Roma. És a dir, l'encarnació del Fill de Déu pressuposa la diversitat cultural dels éssers humans. I aquí està possiblement un dels aspectes, no diré la totalitat, però sí un dels aspectes que ha tingut el cristianisme en cultures tan fortes, tan potents com són, per exemple, les cultures asiàtiques, perquè no ha estat capaç d'utilitzar els recursos lingüístics i culturals d'aquelles cultures per articular aquesta proposició: Crist és el Senyor. Bé, a 500 anys de la proposta de Luter han canviat moltes coses.
i moltes coses que en aquell moment es van considerar tant pel camp catòlic com pel camp protestant com a fonamentals, avui dia no són tan fonamentals, més aviat són coses més aviat de museu, de record històric. El que continua sent vàlid en temps de Luter i en el nostre, i que també era vàlid en el món catòlic d'aleshores, per confús que fos aquest món, no? Pensin en tota la qüestió dels papes del Renaixement, no? Lleó X, Alexandre VI, personatges d'una ambigüitat, diríem, molt poc cristiana, en el fons, no? Però en aquell moment, malgrat totes les ambigüitats, aquesta proposició Crist és el Senyor també era fonamental en el món catòlic. Va haver-hi un historiador protestant que a finals del segle XIX va tenir l'oportunitat, li van donar l'oportunitat de consultar els arxius secrets del papa Alexandre VI Borgia. Tota la qüestió que hi ha entorn d'aquest papa i dels seus fills i de la seva filla, Lucrècia Borgia, tot això. Aquest senyor, que era professor d'Història de l'Església a la Universitat de Heidelberg, aquest senyor primer es va convertir al catolicisme i després va dir: si l'Església ha aguantat tot això, vol dir que darrere hi ha algú, que darrere no hi ha solament interessos humans, sinó que hi ha l'esperit. Gràcies. Gràcies per la docta lliçó. En tot cas, dues petites preguntetes perquè digués alguna cosa d'avui. Penso si la relació Església Catòlica, Luterana i a més, en quin moment passa avui, si pots dir alguna cosa o altra. I la segona, a qui interessa avui? Nosaltres tenim un tipus de gent, un tipus d'edat, un tipus de coneixement, però a qui interessa realment, penso a Reus, penso a les nostres parròquies, aquest debat? Bé, per començar pel final, no? Clar, jo crec que aquest debat, almenys he intentat dir-ho, és un debat històric, no? I per tant, al segle XXI, aquests començaments del XXI, doncs, són molt diferents del segle XVI. És a dir, les qüestions fonamentals de l'ésser humà són les mateixes, però les articulacions d'aquestes qüestions és el que canvia, no? La qüestió del mal, la qüestió de la mort, la qüestió de la malaltia, la qüestió del més enllà, aquestes són qüestions eternes, no? Vull dir, aquestes no... Ara, com això s'articula, no? Per tant, jo diria que a nivell, diguem-ne, popular, doncs, no crec que sigui una cosa que tingui un interès grandiós, no? Vull dir, ara jo crec que els cristians hem de ser conscients que tenim un passat, no? I que és un passat, doncs, que d'alguna manera com ens hauria d'ajudar, doncs, a relativitzar una mica els drames del present, no? Per això he volgut acabar amb aquesta frase de Ludwig von Pastor, que era aquest professor d'història, no? Un típic catedràtic alemany, no? Tot el Herr Professor, no? Que té l'oportunitat d'estudiar els arxius personals d'Alexandre VI. Quan acaba, està 2 o 3 anys estudiant-los, el primer que fa és convertir-se al catolicisme i després dir si l'Església ha aguantat tot això, bé, hi ha alguna cosa, no? Bé, doncs jo diria que totes aquestes històries, que a vegades són històries bastant tràgiques, no? Perquè, esclar, això dit així d'una manera és molt, diguem-ne, una cosa que ens pots alliscar, però aquí hi ha la vida de persones, no? Vull dir, a Alemanya, en aquest temps, amb aquesta pregunta, com rebré un Déu que em salvi,
sobretot en alguns monestirs s'arribava al suïcidi. És el que en deien el bany de Satanàs. El nom era curiós, no? El bany de Satanàs era aquesta incapacitat per superar aquesta pregunta: com rebré un Déu que em salvi, no? I Luter la pateix, no? I és gràcies al seu mestre de novicis, Staupitz, que veu que Jesucrist és en aquest fer-se un de nosaltres, no? Absconditus sub contrario, no? I a partir d'aquí doncs, comença el que podríem dir la reflexió positiva de Luter. Com està avui dia aquesta qüestió? Bé, jo diria que hi ha un aspecte que no sé si els mitjans l'han subratllat molt, no? I és que, i això ve de lluny, el centre del món i el centre de l'Església ja no és Roma. Ara cada vegada més ho és Buenos Aires. Clar, per aquella gent, tota aquesta qüestió de les reformes els queda bastant lluny, no? És a dir, és al mateix temps el que s'encarrega de deixar el que és fonamental i de diluir tots els interessos de tota mena que hi ha. Clar, perquè amb això de les reformes hi ha molts interessos polítics, interessos econòmics, interessos culturals, interessos de supremacia territorial. Hi ha moltes coses, i evidentment també hi ha la qüestió religiosa, no? Però, diguem-ne, no és l'única, no? És com quan parlem de guerres de religió. Una guerra de religió és moltes coses, no? Per exemple, aquesta guerra última dels Balcans, molts la qualificaven de guerra de religió. O sí, hi ha l'aspecte religiós, és important, però hi ha moltes altres coses. Hi ha el combat que mantenen per figures interposades les grans potències, i hi ha tota la qüestió de la venda d'armament, per quantitat de coses, no? És a dir, l'ésser humà no som monolítics, no? Som, diríem, polifònics, no? Policèntrics, no? I per tant són moltes les concauses que actuen en una determinada situació. Per tant, jo diria que avui dia aquesta qüestió, tant des d'un punt de vista catòlic com protestant, ha perdut molta, diguem-ne, molta bel·ligerància, no? Perquè en el fons la pregunta que ens hauria d'interessar a tots els cristians, siguem catòlics o protestants o luterans, és com rebrem un Déu que ens faci gràcia. Doncs moltes gràcies. Si som molta gent, potser no cal més fer preguntes que és prou tard. En tot cas, us anuncio que d'aquí el dia 8 de març Antoni Puigvert vindrà a fer una xerrada. Aquesta vegada serà a Santa Llúcia. El dia 23 no F, sinó de març, vindrà mossèn Norbert Miracle aquí a fer una altra reflexió, aquest cas sobre les confraries, i per tant estem contents de que hi hagi volgut escoltar, participar i ser tots aquí. Si hi ha alguna pregunta així que hagi de sortir de dintre, la podeu fer, si no ho deixaríem així. Gràcies, bona nit, i en vindrà un altre monjo un altre dia encara. El rector del santuari de Montserrat també ens vindrà a veure un altre dia. Gràcies. Bona nit i gràcies.